Em pensava que feia molt per tu. Un abús. Per què no em deies, Pisuque, que encara anava al parvulari? D'acord, no pateixis. Torna'm a donar una oportunitat, vols? Home, digue'm com es diu, almenys. Per a un soldat francès honorable no hi ha cap deure més important que protegir Maria Antonieta. Et comunico que seràs tu qui la protegirà. De totes maneres, abans t'hauràs de batre en duel amb en Girodel. Això no em preocupa gens ni mica. És per reptes com aquest que t'he instruït en el maneig de l'espasa durant 14 anys. Moren persones innocents i la meva missió és protegir el nostre món. En el seu món engendren les criatures dins dels estómacs de les dones. I això, vos ho veieu com un problema? És clar, suposo que no deus voler que aquells monstres envaeixin el nostre món. És clar que no. Els entrenaments eren d'una duresa i crueltat inimaginables. Dia rere dia ens obligaven a escometre els camarades més estimats com si fossin rivals. No he vist mai res com allò. El duel de gladiadors, se'n deia. El servidor tem que la nau del fundador i cap d'aquest esbar de vampirs sanguinaris, el capità Girara, hagi recalat a Pocopen aquest matí. Hola, parles anglès? Esclar. Molt bé. Aquesta tarda mateix et pots incorporar a les classes, però com que estem preparant la festa de Halloween, segurament no farem gaire feina. Soc l'Inmaki de la segona banya. Preparats? Si no sabeu on soc, no podreu fer res contra mi. Però jo no ho crec pas que encara l'esperi. En Xuxu és un gos molt llest. Jo crec que ja sap que el seu amo és mort. Estic segur que guanyaré aquest combat. El faré fora de la pista! Li agraeixo molt que m'hagi regalat aquesta càpsula Hoi-Poi i ja li tornaré. La veritat és que l'Adolf, ja ho heu vist, s'ha convertit en una estàtua de pedra. Però, és clar, tampoc no m'acabo de creure que aquell signe tan noble i magnífic practiqui la bruixeria. Us recomano, noble príncep, que no us torneu a acostar mai més a la vora d'aquest llac. Príncep Siegfried. Sempre Beethoven. Oh, em fa l'efecte que és difícil. Prova de tocar una cosa més fàcil. Sí, què et sembla la fantasia de Schumann? Però és que... Prou! Tu ja li has clavat una bona pallissa. A més, aquest noi és menor d'edat. Vols que et detingui? No, ja me'n vaig. Sí, senyor, no pateixi. No s'ha de preocupar de res mentre nosaltres tres siguem aquí. Cap problema. Bé, moltes gràcies, nois. Vinga, ens n'anem? Home, si insisteixes... Visca! Caram, que bo que soc! Pega'm, Rapanui, pega'm! Tens raó. He tacat l'honor dels pirates de la carbassa treballant per en Wetton i ja em pots pagar. Endavant! Per això m'has seguit? Doncs mira, em fa molta gràcia. Per una raó. Perquè així tu també moriràs. Què et penses que em pots fer mal amb aquests copets de nen de bolquers? Des de fa 2 anys, cada mes rebo puntualment una joguina i un sobre amb diners. En Yuta està content de rebre les joguines cada mes, però a mi no em fan gens de gràcia els diners i encara no els he tocat. Que el comandant Geisel és mort i estem ben ficats. Capità, que tots els vaixells es posin en marxa. Objectiu, els caçadors d'animals domèstics. Feu el que hàgiu de fer, però mateu-los a tots. Dispareu a discreció. No, no la veig pas, pare. No està inscrita com a passatgera. Això ens ho complica tot. Hem observat una dona sospitosa. Ah, sí? Doncs anem-ho a veure. Amb una mica de sort potser podrem detenir aquesta famosa criminal. Vinguin amb mi. Aquest tros de terra l'únic que fa és empassar-se una fortuna. Ara per ara no se'n pot treure ni mèrits ni cap profit. Ara que hi estem posats, amb aquest xec tens un futur molt més profitós. Ara mateix et podem pagar els diners que demanis, només has de dir quina quantitat vols. Ja ho veig. Em sembla que no ets la mena de rival que pugui guanyar amb l'armadura posada.
Aquesta armadura me la pensava treure una altra vegada per lluitar contra el que em va vèncer. Si em poso l'armadura només és per controlar la meva força. Hauries de riure més sovint. Bé, potser que em presenti. Em dic Jaguarder Saulo. De què? No m'ho preguntis, jo tampoc no sé què vol dir aquesta D, però és el nom de la meva família. Ho has entès, ara? Ets massa dèbil mentalment i físicament. No hi tens res a fer, aquí. Vols veure les coses només amb els ulls. Per això no has vist com em movia. Ara, intenta notar l'aire que se't mou pel voltant. A més de veure, també has de notar les coses. Sí, he evitat de totes les maneres possibles que guanyés el rècord de recepcions de tot el Japó fent servir el muntatge de la gran venjança d'en Hideyoshi. Tot el que vaig fer va ser posar-lo al corrent que jo era l'únic que es mereixia aquesta fama. Sí, era l'únic que ho mereixia, l'únic! La persona més important per les cartes de Clow és aquella que ha aconseguit atrapar-les i que hi ha posat el nom. Així doncs, si aquesta persona resulta inapropiada per ser-ne el senyor, aleshores es fa que tots oblidin el que senten per ella, perquè aquesta és l'única manera que no pateixin. Ja veig que no us ho ha dit la Lana. Hi ha molta gent com vosaltres a casa meva. 2 més no ens destorbaran. Ah, convidats? Val més que siguem amics. Conan, Jimsy i... Ai, no, sisplau! No miris que hi ha, no! No miris! No ho he ensenyat a ningú! A ningú! Fora! Aquest gerro es va escardar a la guerra i ara no en trauré un bon preu. Quina ràbia! Senyor? Bona tarda! Quina grata sorpresa! La monitora del menjador i en Rantaro i en Kirimaru, els 2 millors amics d'en Shinbei. Benvinguts a casa meva. No en traurem res si l'ataquem amb el canó de foc, amb armes inductives o amb altres armes convencionals, oi que no? Mare meva, que gandula que és la Katsuragi. Què li costa a ella anar a buscar la seva roba a la bugaderia, eh? Ordenem l'evacuació immediata als refugis indicats. He d'anar corrents a informar-ne a la central. Oh, però com m'hi vaig, eh? Va convertir els seus darrers segons de vida en una espurna que es va convertir en una flama i en un foc que es va escampar per tot el món. Mai a la vida havia rigut tan fort jo, ni tampoc mai havia plorat tant, ni mai m'he emborratxat tant. En Roger, el meu capità, quina vida tan gloriosa que va tenir. Príncep Vegeta, ets un superguerrer dels millors, tant per la força que tens com per la sang que portes a dins del cos. Estic segur que seràs el millor superguerrer de l'espai. Qui sap si, fins i tot tu, Vegeta, seràs un superguerrer llegendari amb el pas dels anys. Si jo l'escrivia, em quedaria molt millor que no pas a ell. Però finalment n'he perdut. Per més que hi penso, no sé qui és l'assassí ni quin era el muntatge que havia fet servir. Potser és veritat que sóc incapaç d'escriure novel·les de detectius.